Del 4 al 9 de febrer, Barcelona acollirà les lligues recreatives de la Fundació del Consell, un seguit de jornades de competició mixta i femenina on l'objectiu no és aconseguir la millor puntuació, sinó gaudir de l'esport amb els companys i companyes d'equip en un entorn familiar. Aquest tipus de competició aprofita el semàfor de valors del CEP i la figura del tutor de joc per defensar el joc net sobre la pista amb infants i joves de diferents barris de la ciutat. Fins ara ja hi ha prop de 20 equips inscrits, més de 200 jugadors i jugadores en edat escolar que celebren partits amistosos de futbol 5 en els centres docents de Barcelona, com l'Institut Pablo Ruiz Picasso i les escoles Ferrer i Guàrdia, Concepció Arenal i Eduard Marquina, entre molts altres. Després de cada partit, les mateixes famílies dels esportistes participants celebren el tercer temps, un punt de trobada per berenar i compartir experiències entre petits, joves i adults que formen part del programa Convivim Esportivament.